dia, aquí tenim a la senyora Alzina Surera, que és molt present en el nostre dia i que ens agradaria conèixer millor. Gràcies per convidar-me i així saber de primera mà el que passa aquí en els boscos d'Alzina Surera. I el suro que t'extreuen, per què el fan servir? Bueno, no podem parlar d'això sense saber abans la meva estructura biològica. Però a què et refereixes? Un arbre té fulles i tronc, no és així? Doncs això és el que sembla, però jo tinc més que això. Mira, jo tinc una particularitat molt especial. És el meu tronc, a part de tenir l'escorça i la fusta dintre, entre aquestes dues capes hi ha el suro. I aquesta part d'aquí no és el suro per fer taps? No, això és l'escorça. Utilitzen per fer aglomerats. El suro és a sota. No ho és perquè el suro té unes qualitats molt bones que l'escorça no té. I fent la pregunta d'abans, el suro que t'extreuen, per què el fan servir? Comencem pel principi. Jo vaig sortir d'una gla com el que pots veure aquí. Vaig anar creixent i al cap de 30 anys van venir uns homes amb unes destrals molt afilades i em van treure la primera pela, el pelegrí. Al cap de 10 anys van tornar i em van treure el suro. Jo pensava que amb aquell suro farien tacs de qualitat, però no. Va ser 10 anys més tard que em van fer la tercera pela i van fer tacs amb aquell suro. Ara poden continuar fent peles cada 10 anys durant 200 anys. Tot el suro és igual si del territori que sigui? No tot el suro és igual. Depèn d'on vingui, les seves propietats seran diferents. Per això, no es pot trobar un cap idèntic a un altre. Si vols saber els meus anys, talla i compta els meus anells. Però encara no, encara tinc molt per viure. Moltes gràcies, senyora Alzina. La seva explicació ens ha servit de molta ajuda. Jo m'he divertit molt, ja que no puc parlar gaire sovint amb els veïns d'aquí al costat. Ambròs? No em parlis.